Murprotec, empresa número 1 en España y en Europa en eliminación definitiva de humitats, patrocina l'Horatge. Hem deixat enrere un cap de setmana calorós, massa calorós, de ple estiu, amb temperatures que han tocat. Han superat en llarg els 30 graus. I per les nits, com ha passat esta nit, també van pujant les temperatures. De fet, només en algunes zones del nord i de l'interior de Castelló de València, les temperatures han baixat des de 10 graus i en punts de la costa és acostat baixar dels 20 graus i dels 15 graus a les comarques més centrals. Avui comencem el dia amb sol, calor, però també amb alguns intervals de núvols, perquè avui esperem canvis. A partir de migdia ja podem tindre els primers ruixats a les comarques del nord i de l'interior. Un dia variable, insegur, encara amb temperatures altes, perquè les temperatures començaran a baixar, sobretot de nord a sud de la comunitat, però serà en el moment que aquesta vesprada s'inestabilitzi l'horatge. Tindrem ruixats i tronades a les zones de més al nord, ruixats i fins i tot també alguna tronada en zones de litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana, on pensem que esta vesprada les pluges podran ser més generals, però seran núvols i tronades que escamparan durant la nit i matinada, perquè demà ens espera un dia clar, un dia amb pocs núvols, un dia amb sol, això sí, un dia més fresquet. Les temperatures volen baixar esta setmana ja de forma més decidida. Si durant el cap de setmana hem tingut temperatures per damunt dels 30 graus, avui tocarem els 30 graus encara en algun observatori, demà difícilment les més altes arribaran als 23-24 graus. I de cara a següents dies, dimecres, un lleuger ascens tèrmic, començaran a pujar les temperatures, amb vents encalmats, amb pocs núvols al cel, apenes intervals de núvols, com passarà demà a les zones de litoral i prelitoral de la meitat sud de la comunitat valenciana. Dijous, més núvols i més calor, pugen les temperatures de nou apropant-se als 30 graus a les comarques més centrals i pocs canvis per dimecres. Ja veuen, una setmana que començarà amb horatge rebolicat, variable, insegur i amb precipitacions i a partir de dimarts, sol, calma, estabilitat i temperatures en ascens.